Protesta aquest vespre al Parlament de Catalunya. Uns 200 delegats sindicals de totes les funcions públiques han protestat pel que consideren la mort dels serveis públics. Els representants dels treballadors de la Generalitat han reclamat menys retallades i han cridat tota mena de consignes contra el govern d'Artur Mas. Els representants dels principals sindicats han volgut subratllar la injustícia que representa, segons ells, la llei dels pressupostos del 2012. Són uns pressupostos extremadament injustos perquè mantenen a una administració VIP, una administració amb alts càrrecs que el que cobra menys cobra 100.000 euros a l'any i, en canvi, aboca a milers de treballadors a l'atur durant aquest any 2012. La llei de pressupostos i la llei de mesures i acompanyament de pressupostos, que és una defunció dels serveis públics. Per tant, la pèrdua de drets també del conjunt de la ciutadania. Demà, els sindicats volen repartir esqueles entre els diputats del Parlament abans de la votació dels pressupostos. A més, repetiran la concentració a 2:45 de la tarda. La concentració de UGT i de Comissions Obreres ha estat silenciosa per simular el funeral dels drets laborals i socials. Roman Bertran, Pompeu Fabra Televisió, Barcelona.